Saludeu ja. Antonio Possoles. Pues res, hem començat aquí, que els he tingut que esperar, perquè clar, no arribaven. Sembla que l'Adrià acabi d'arribar amb nosaltres, però bueno, no és així. La propera vegada ens agafarem la càmera, tio. Ells porten mitja hora aquí, ara trauran les tendes, que les han tingut temps de muntar tenda. L'Oriol té l'iglú aquí muntant mentre m'esperava. Hem dormit una miqueta, una capcinada. Ens veiem a Matagalls. I jo un parell de dies després també. Bé, ja hem arribat al Matagalls. Aquest cop junts, Aquest cop junts. Bueno, junts. Jo darrere. I Lluís? Sí, són amics, tio. Sí, sempre coneixem tot arreu. Com que sempre està corrent per les muntanyes, coneix a tothom. No, tu posa, que tu vas així. La foto de l'Adrián, que avança. Jo aquí fent de reporter del reportero de Dicharachero. Feu la foto, feu. Ara. Aquí els nois fent la foto. Aquest nano és molt mediàtic, l'Adrià. Tecnologia... Jo fa Facebook. Exacte, ja sortiran penjats ja. Però primer ho retocaré, per posar-los a darrere.
atenció, l'Adrià, atenció.